Bona tarda. És Catalunya una nació? Sí, naturalment. Com comprendrà, jo abans em creuré els postulats i els dictàmens de, no sé, Ferran Soldevila, Joan Fuster o Pierre Vilar, que els d'un diputat del PP a l'Ajuntament de Barcelona. Un diputat que vostè parlava d'ell... Un diputat, perdó, un diputat. Un regidor, cert. Que vostè parlava d'ell com l'altre dia va fer un tuit referent als salts de Josep Bou, com l'afany de l'esclau per tal d'agradar l'amo el pot arribar fent bugir. És el cas d'aquest pobre desgraciat, referint-se a Josep Bou. Ara li pot dir, no a la cara perquè no està aquí, però sí en directe. No, em ratifico, evidentment, doncs, en el tuit. Possiblement no el vaig expressar amb la precisió que l'havia d'expressar. Potser l'afany de l'esclau no, potser l'afany del guardián del gueto. És a dir, el gueto de Varsòvia, no? Doncs els vigilants, que eren jueus, eren els més cruels, fins i tot, i feien els possibles per agradar doncs, els amos, no? En aquell sentit, doncs, els gerifaltes del Tercer Reich. No? Això sempre passa doncs, en els pobles ocupats, doncs, que ens hem de veure doncs, que molta gent dels propis doncs, fan els possibles per agradar a l'amo. Llavors, jo com que sempre considero que he de ser molt pulcre a l'hora de triar els adjectius, quan jo vaig dir, per exemple, la paraula desgraciat, ho deia doncs, sent fidel al significat que té en qualsevol diccionari, que vol dir que és aquella persona que té desgràcia o mala sort o mancat de gràcia. I la veritat, anar a veure en un partit, per exemple, on l'any 2018, si no recordo malament, hi havia gairebé 900 imputats, on hi ha casos de corrupció com el Púnic, el Gürtel, el Lezo, el Bankia, el Palmarena, fins a 21 casos. Doncs un partit on tenen gent a la presó, l'han tinguda, Bárcenas, Matas, Rato, Zaplana, Granados. Un partit que es va pagar les obres de reforma, no? En negre. En definitiva, un partit de xorissos i un partit de delinqüents. Per tant, doncs, home, ja és una desgràcia. I mancat de gràcia, home, jo li he de dir doncs, que, sincerament, doncs, aquells saltironets doncs, que feia el senyor Bou, doncs, francament, gràcia no en tenien. Perquè, home, si aquests saltironets, doncs, els fes, no sé, ara que es parla tant la Rosalia, doncs, home, doncs encara sí que pots parlar de gràcia, però en aquell sentit, doncs, no en tenia cap de gràcia. Per tant, el meu tuit, doncs, evidentment, doncs, és un tuit raonat, primera per una qüestió política, que és la primera part, i després doncs, per una qüestió doncs, purament de lògica, no? Com és doncs, caure en desgràcia o tenir mala sort d'anar a raure en un partit d'aquestes característiques. No? Que jo no crec, francament, doncs, que el senyor Bou, doncs, evidentment, sigui doncs, com aquesta gent, no vull pensar això. No? Però, esclar, una persona que es diu Josep Bou, que és de Vic i que té doncs, aquest català, doncs, esclar, resulta difícil fer-lo passar per espanyol, no? I això els ha passat a molts catalans d'aquí, no? Fins i tot recordo una anècdota d'un català també de la comarca d'Osona, en Josep Anglada, no? De Plataforma per Catalunya, que a finals dels anys 70 se'n va anar al Valle de los Caídos, al BNTN, i el van acabar tonyinant els propis, perquè parlaven en català amb la gent de la comarca i pensaven que eren uns infiltrats. Això és la desgràcia, moltes vegades, que tenen aquests catalans que volen semblar més espanyols gairebé, doncs, que del Pelayo. Josep Bou. Endavant. Sí. T'escolta. Sí. Bona tarda. Bona tarda. Jo intento tenir gràcia. Jo penso que no ser graciós, tenir gràcia i parlar i riure i passar-ho bé. Penso que a Catalunya li fa molta falta això. I no t'ho tinc en compte el que m'has dit. Que et reiteres amb això, és igual, saps? Perquè jo ja estic acostumat a passar a vegades coses que mai les faria passar a ningú. És un tema de respecte. Mira, els latrocinis hi ha hagut 3 importantíssims, i t'ho dic per ordre, i tots 3 són terribles, per ordre de quantia. Un són els ERES, l'altre és la família Pujol i companyia, i l'altre és el PP. Per quantia, tots 3 xorissos. No pateixis, que jo no defendré mai res que no ho tingui clar. De Vic, sí, de Vic. Espanyols, sí, o era el pare, o era l'avi, o era el besavi, o eren Cinto Verdaguer, o eren Balmes, o eren Moragues, o eren Torres i Bages. Tots aquests eren catalans i espanyols tots. No em sento tan estrany jo sent biguetà i espanyol quan els grans programes biguetans tots han sigut espanyols, oi? I aquest partit pot ser molt desgraciat, però et diré una cosa, cada vegada que el Partit Popular, que ha sigut 2 vegades, ha abandonat, pel motiu que sigui, ha abandonat el poder, ha deixat els treballadors treballant, cosa que el Partit Socialista els ha deixat en l'atur. Això és així. I els estadístics estan aquí, no? És indiscutible. Intento no opinar, sinó donar dades, i que això és una realitat.
El PP les ha fet grosses? Sí, home, sí, ho assumeixo, no pateixis que jo no haig d'amagar res. Però el PP en aquests moments penso que és un partit que és capaç de poder fer coses interessants, com el PSOE si és capaç d'arreglar-se també. Jo crec profundament en el bipartidisme, crec en això, perquè les grans nacions funcionen d'aquesta manera. I, bueno, aquests partits que els han fet molt grosses, tant el PSOE com el PP, si és possible tirar endavant i tirar aquesta nació endavant, que ara mateix estem en una situació molt crítica i molt complicada, haurem de fer-ho. I Catalunya haurà de recolzar. Catalunya forma part d'Espanya. Catalunya, creu-me, i és la meva opinió, la meva senzilla opinió, és la mateixa Espanya. I probablement, com deia en Joan Maragall, els catalans espanyols, i tant que ho som, i més que els castellans. I fins aquí. Bé, de totes maneres m'he deixat una desgràcia més Digui. del Partit Popular, que és que va ser fundat per un energúmen com Manuel Fraga, doncs, que estava en Consells de Ministres on signava penes de mort. Per tant, doncs, ja és una desgràcia notable. Però després també hi ha una altra cosa, això del bipartidisme. Doncs clar, això són els temps de Cànovas i Sagasta, que afortunadament doncs, d'això ja en fa molts anys. No? I aleshores, respecte doncs, al que és Catalunya, Catalunya en aquests moments el que és una simple colònia, perquè té els tres flagells doncs, que caracteritzen un règim colonial. Sotmesa políticament, expoliada de manera sistemàtica, econòmicament, i com a tercera, doncs, la substitució cultural i lingüística per la llengua i la cultura de la metròpoli. Lingüística refereixes a l'episodi que va passar ahir al Corte Inglés? Pot ser això un exemple on es van dirigir a tu en castellà i després et va acabar trucant el director del Corte Inglés, no? No. A veure, què va passar doncs, al Corte Inglés ahir, del qual jo en soc client, perquè el tinc a més al costat del meu despatx, Sí. va ser que jo vaig anar doncs, a demanar doncs, un servei de telefonia i aleshores jo em vaig adreçar en llengua catalana i la persona doncs, que estava allà em va dir que en castellano perquè acabava d'arribar a Barcelona. Òbviament la meva resposta va ser que jo no vaig a resoldre-li els problemes d'ell perquè ell tenia un problema, jo no en tenia cap. En tot cas, ell m'havia de resoldre els meus problemes perquè, vull dir, ell és la persona doncs, que m'atenia. Davant d'aquesta situació va sortir una altra persona doncs, que finalment em va atendre en català i jo, per tant, vaig anar a atenció al client a presentar doncs, una queixa per això. Entre altres coses, perquè no podem oblidar que hi ha una llei 22/2010 del 20 de juliol, que és el Codi de Consum de Catalunya, i no oblidem tampoc que l'Estatut de Catalunya atribueix a la Generalitat la competència en matèria de consum. I si agafem el capítol 8 de drets lingüístics, l'article 128.1, el punt 1, que parla dels drets lingüístics, diu que les persones consumidores en llurs relacions de consum, ho dic perquè ho tinc aquí al davant, tenen dret, d'acord amb el que estableix l'Estatut d'Autonomia i la legislació aplicable en matèria lingüística, a ésser ateses oralment i per escrit en la llengua oficial que esculli. Per tant, jo vaig escollir una de les dues llengües oficials en aquests moments, que és la catalana, i evidentment jo tinc tot el dret a ser atès. En el moment en què això no es compleix, evidentment, doncs, com a consumidor, davant en aquest sentit d'una empresa privada com és el Corte Inglés, jo tinc tot el dret doncs, a presentar la meva queixa. Val a dir, i surto en defensa amb això del Corte Inglés, no? Malgrat que alguns independentistes diuen que no s'hauria de comprar el Corte Inglés i una sèrie de coses, li voldrien fer boicot al Corte Inglés, però ara resulta que el boicot li fan amb ells perquè diuen que és independentista el director. Exacte. O sigui, ara acabarem aquí, que els propis espanyols faran boicot a una empresa, diguem-ne, insigne, no?, de l'estat espanyol com és el Corte Inglés. He de dir, doncs, que no va passar ni mitja hora que em va trucar el director de comunicació del Corte Inglés de Catalunya, demanant disculpes, el senyor Romanyac, i aleshores em va demanar disculpes i em va dir doncs, que això no es podia permetre i que aleshores ells prendrien les mesures oportunes per tal que això no es tornés a repetir. El Josep Bou diu que és segur, no sé si ho diu amb ironia o no. Sí, no, per favor. Val. Jo Corte Inglés ho conec bé perquè jo soc proveïdor de Corte Inglés, i Corte Inglés, bueno... No, jo després em vaig a la sardana amb el Corte Inglés, vull dir, i la cursa Corte Inglés la corro. Conxo, Corte Inglés ajuda molt a Catalunya. Miri, això que acaba de dir el senyor Bou, que podrem estar en desacord amb moltes coses, això que diu té tota la raó. El Corte Inglés ha estat probablement de les poques, l'única entitat privada de Catalunya que ha mirat de conservar i de promoure la sardana. Molta gent en aquest país han après a ballar sardanes gràcies al Corte Inglés. Jo també he estat proveïdor del Corte Inglés i soc client del Corte Inglés
I jo amb el Corte Inglés, escolti'm, no hi tinc, diguem-ne, cap mena de problema. Si van cometre doncs, una infracció per part, o diguem-ne, una mala atenció per part doncs, d'un treballador seu, i un responsable m'hi truca demanant excuses, i dient, a més, doncs, que això s'esmenarà, jo no tinc res a dir. Vostè li accepta les disculpes. És més. Vostè ho recorda, perquè vaig estar aquí en el seu programa parlant d'aquest tema. És més, fa 2 mesos es van vulnerar els drets lingüístics d'una nena discapacitada al cap de les Corts. I la Generalitat, com vas dir tu, encara no ha fet res. La Generalitat han passat 2 mesos i encara és hora que demani disculpes a la mare. A mi el Corte Inglés no va trigar ni 30 minuts en un dels seus el màxim responsable de comunicació en demanar-me excuses. Per tant, tant de bo s'apliquessin en segons quins casos els criteris de l'empresa privada a l'hora d'atendre el contribuent, perquè no oblidem, som contribuents i com a contribuents, naturalment, doncs tenim tota una sèrie de drets com els tenim com a consumidors. Veurem si finalment la Generalitat t'acaba trucant. No se sap mai. A mi no m'ha de trucar, Bueno, ja, a la mare. Que demanin disculpes. No, clar, tu no, a la mare. A mi no, a mi no. Molt bé. Santiago, gràcies per atendre una vegada més al Cultura Política aquí en el programa d'avui via trucada. Moltes gràcies a vosaltres. Vagi bé, vinga, adéu. Gràcies. Bueno, ara sí, passem a les 2 seccions de l'entrevista, les 2 seccions finals de l'entrevista. Advent Cultural. Li haurem de donar canya a això perquè se'ns està tirant el temps a sobre com cada programa. Per tant, t'explico una miqueta com va la secció, d'acord? Representa una mena de trivial, d'acord? Avui he tocat el formatget dels esports i et faré 2 preguntes relacionades amb esports i política. D'acord? Per això t'he dit abans que parlaríem d'escalada, de paracaigudisme, etc. Primera pregunta. Tu que ets un home tan esportista, de fet, sabem que tens el títol de monitor d'alta muntanya. Sí? Digues. Sí. Endavant, no. Vale, deies pel micròfon. Sí. Monitor d'alta muntanya, 2 títols m'has dit que tens. Sí, jo soc guia d'alta muntanya. Guia d'alta muntanya i després tinc el títol de professor d'escalada. I he de classe d'escalada i sobretot, jo soc sobretot montserratí. Bueno, esperem que escalis al Montserrat. Precisament de Montserrat. Doncs vinga, amb qui faries aquesta